proper divendres 22 de juny al Teatre Monumental a les 8 del vespre farem l'estrena del documental Garzón contra l'independentisme català. Primer farem un acte de memòria històrica. Recordarem 20 anys enrere què va passar als Països Catalans en la situació preolímpica en la qual des de l'independentisme es volia aprofitar el ressò mediàtic de les Olimpíades per reclamar, primer, el fet que som una nació, que tenim una identitat pròpia, que volíem que en un esdeveniment esportiu com són les Olimpiades tinguéssim representació. Va ser un moment en què el Comitè Olímpic Català va fer una forta campanya per tenir presència esportiva. Doncs bé, tot aquest desig, tot aquest anhel feia por a l'estat espanyol i es va voler d'una manera radical, d'una manera salvatge, utilitzant la tortura, utilitzant les detencions indiscriminades, tallar de socarrel qualsevol mena de veu discordant amb el discurs oficial. El discurs oficial que hi ha hagut fins ara és ben diferent de la visió que mostrarem el proper divendres. Una visió des de dins, una visió des del col·lectiu de persones, de presos, d'independentistes, de polítics, de periodistes que van detenir el 92, acusats de pertànyer a l'organització armada Terra Lliure, que van estar incomunicats, que van estar a la presó, que van patir tortures. La Unió Europea va acabar condemnant l'estat espanyol perquè no havia complert els mínims legals en un procés de detenció com els que es van fer. El nombre de detencions, jo crec recordar que era el més alt de detencions polítiques que s'havien produït a l'estat espanyol en un període tan curt de temps. Per tant, l'estat espanyol tenia molt clar que volia tapar la veu a la dissidència, a l'independentisme, i ho va fer de forma radical. Memòria històrica per recordar que el 92 l'independentisme ja existia. Aquí a Mataró la gent de la CUP ja estàvem organitzats, vam fer concentracions de suport als detinguts aquí davant de l'Ajuntament de Mataró. Barcelona era la finestra i el punt mediàtic mundial a través de les Olimpíades i es volia donar una imatge d'espanyolisme, es volia donar una imatge de normalitat, de tranquil·litat, però darrere de tot això hi havia tota una maquinària de repressió brutal que va acabar, com s'explicarà en el documental, amb situacions de brutalitat, tortura i empresonaments de persones que van passar anys tancades a la presó. Però segon, el que farem serà celebrar una victòria. Podem dir ben clar i ben fort que hem guanyat. El 92 es van voler fer callar, potser ho van aconseguir, però 20 anys més tard, que malgrat que el senyor Garzón volgués tapar les veus discordants, que malgrat que el senyor Garzón, sota aquesta capa de progressista, va ocultar processos de tortures, perquè els mateixos torturats van denunciar davant del senyor Garzón i el senyor Garzón no va fer res per aturar tota aquesta tortura que hi va haver en presos polítics catalans. Malgrat tot això, malgrat la maquinària de l'Estat, malgrat que ells tenien els mitjans de comunicació i es va donar una cara molt diferent a l'actual, avui, 20 anys després, diem clarament que hem guanyat, que tot allò que vam fer no va ser en va, que tota aquesta lluita que porta l'independentisme des dels anys 80 de forma activa i de forma activa també a la ciutat de Mataró ha donat fruits. Tenim consultes arreu del país, la mateixa ciutat de Mataró ha demostrat que reclama la independència, malgrat ser un vot transversal amb la majoria de partits que encara no ho estan reclamant. Malgrat això, tot el que nosaltres reclamàvem fa 20 anys, avui ens veiem en condicions de celebrar aquesta victòria. Per tant, estem molt contents de fer-ho. Ho fem per la Porta Gran, al Teatre Monumental, un documental que s'ha promogut des del portal llibertat.cat i que ha estat editat per Zebba Edicions i que jo convido els mataronins, a les mataronines i aquelles persones de la comarca
que vinguin, que assisteixin, perquè serà un acte primer emotiu, perquè l'hem muntat perquè sigui emotiu, després serà interessant perquè el documental en si ens han dit que està molt ben fet i és un documental rigorós i que a més fa de bon veure, i aplegarem un gran grapat de persones que ens ajuntarem per seguir reivindicant el que fa 20 anys fèiem, i és que aquest estat, l'espanyol no és el nostre, que volem tenir una veu pròpia en aquest món i que això passa per tenir un estat propi. Gràcies.